Va. Va. No, la cara. Tira-la endavant. Endavant. Va. Va, aparta't, aparta't. Va, va. A l'aigua, o no? Ha sonat menys, què és això? Ara aquesta. Ara, no. Un moment, aparta't de la bord. Ja? Va, tira, tira. Punta. Si cau de punta, nen. Ara aquesta. Va, va, tira, tira. Com me l'aguanti, que Va. No, no, aquí mateix. Deixa la pau, Tira, tira, tira. Aguanteu en pau. Aguanteu en pau. Que no cabrà part, Ruiz. Va, va, va. Ara ha sonat, tio.